Encetem una nova temporada a escena. De setembre fins a gener, al Teatre Principal, l'Auditori Eduard Toldrà i el Centre d'Art Contemporani La Sala de Vilanova i la Geltrú. Amb propostes com La reina de la bellesa de Lineny, amb Marta Marco i Ernest Villegas, Mareta Bufona, Marc Parrot, Kingdom, de l'agrupació Senyor Serrano, la 21a Bienal d'Art Contemporani Català, Spam, de l'Estudi Basava, Tribut als grallers de la cort, Calma, de Guillem Albà, Abans que es faci fosc, amb Míriam Iscla, Maite Martín i moltes d'altres. Entra en escena. Acte de presentació divendres 20 de setembre a les 8 del vespre al Teatre Principal. Venda d'abonaments a partir del dissabte 21. Venda d'entrades a partir del diumenge 22. Segueix-nos!